Kazán. Ara us explicaré els secrets que heu de conèixer de Kazán. Jugadors, clima i pavelló. Bé, obrim la nostra finestra poliesportiva amb una nova entrega d'eixa fulla de ruta que ens conta Rafa Martínez perquè el València Bàsquet passe a semifinals de l'Eurocopa. Sí, la setmana passada el Pitbull ja va marcar el camí per al partit d'anar davant el Rubin i ara, en l'equip ja a Kazán, des d'este matí, el capità ens explica com cal jugar per fer bona la renda de 10 punts i tancar l'eliminatòria. Lixut, Pietrus i Kelati són els alumnes de València Bàsquet que ja jugaren a Kazán fa 3 temporades. Avui tenen classe de repàs amb un mestre molt especial. El capi Rafa Martínez recorda aquella importantísima victòria a la pista rusa. La verdad que era como una final, ¿no? El ambiente no era muy especialmente caliente allí, ¿no? Y al final sacamos el partido adelante. Hizo un gran partido Sergei, también más joven, ¿no? Más pelo también. Tornem al present. Rafa tenia un desig per al duel d'anar a la Fonteta. M'agradaria que l'avantatge de punts per anar tranquils allà sigui 15. Al final foren 10 punts, però els taronja tenen una preocupació afegida. Maestro, el viaje es muy largo y frío, es difícil. El viatge serà molt llarg, ja ho sabem. Allà la temperatura és molt freda, però no tindrem cap tipus de problema. Acaba la classe i els alumnes se'n van amb la lliçó de pressa. I recorden vostès que demà a les 4 ja estarem vibrant en No2 en directe en aquest partit del València Bàsquet. I ara sí que estan ahí, nosaltres acabem avui fent surf de planxa sobre la neu. En els millors saltadors del Campionat dels Estats Units posem avui el punt i final. Adéu.